aquest acte institucional de la Diada que comença davant del Parlament i a aquesta hora doncs, ja són totes les autoritats presents per iniciar aquest acte. Txell Ortiz. Sí, doncs efectivament ara és el moment en què tindrà lloc aquest acte institucional que comença aquí a les portes del Parlament amb la rebuda de la Flama del Canigó, un acte que han organitzat conjuntament el Parlament i el Govern de la Generalitat, i són ells els que hi són aquí exactament davant de les portes del Parlament. En primer lloc el president Torrent i també el president Quim Torra, i després el Govern, la mesa del Parlament i la resta de diputats dels grups independentistes. Recordem que en aquest acte no hi participen ni Comuns, ni PSC, ni Ciutadans, ni el PSC, en considerar que han estat uns actes organitzats només per als independentistes. En aquests moments està arribant la Flama del Canigó, que ha estat expressament portada avui des de Perpinyà, des del Castellet de Perpinyà, i en aquests moments li faran entrega d'aquesta flama al president del Parlament, Roger Torrent. És un acte que simbolitza la llum, que és aquesta marxa, que s'ha denominat Marxa de la Llum, i que sortirà des d'aquí un cop acabi aquest acte i continuarà passant pel Born i després per plaça Sant Jaume. I ara, en uns moments, també és el moment de Obeses, del grup Obeses, que canta Ens en sortirem. M'has de creure si et dic que ens en sortirem. Saps prou bé que aquella nit vam ser els amos del carrer. Saps prou bé que el que vam viure mai ningú podrà desfer. Quan el sol va despuntar, ja érem més d'un centenar, amb les cares plenes d'un somriure clar. Vam escriure un nou destí, els que vam ser-hi vam ser herois, vam ser heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé que aquella lluita va deixar un regust de mar. I saps prou bé que la victòria és per qui agafa el rumb més llarg. L'esperança dins els ulls per saltar tots els esculls, quan la causa és noble cal salvar l'orgull. I per fi ens vam alçar, els que hi vam ser i tornaríem mil vegades per tornar-nos a guanyar. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú d'empeus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Hey! Saps prou bé que un segador si no és el sac no diu mai blat. Saps prou bé que no serà un camí planer però l'hem somiat. Dels porucs i els atrevits, resumim fins a tocar-ho amb els dits. Va ser un dia pel record, per tots aquells que el temps va vèncer i no van veure, però que hi van deixar el seu cor. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú d'en peus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem.
venir a Marco o no? Sí, allà. Veig que no ens ho sent. Hola! Sí? Bueno! Preguem a tothom que us desitgi i acompanyi la comitiva encapçalada pel president de la Generalitat i pel president del Parlament fins a la plaça del Born. Doncs aquesta ha estat l'actuació del grup Obeses, el títol molt evident, ens en sortirem, l'actuació musical d'aquest acte institucional de la Diada que comença, ho veuen, en aquest mateix moment, quan Quim Torra i Roger Torrent encapçalen la que és aquesta marxa que surt en aquest moment del Parlament. Passarà també pel Born Centre Cultural i arribarà finalment al Palau de la Generalitat, com ens està explicant la Txell Ortiz. Està previst que sigui poc abans de les 10 de la nit. Aquesta marxa arrenca, doncs, amb la flama del Canigó, que la duia fa uns moments Roger Torrent. No sé si tenim a disposició de nou la Txell Ortiz, que està seguint aquest acte en directe. Hola, Txell. Hola, Anna. Sí, doncs en aquests moments ens hem hagut de moure d'aquest núvol de periodistes que tenim al darrere, perquè a darrere hi ha la situació de la capçalera d'aquesta marxa que començarà encapçalada per el president Roger Torrent i també per el president Quim Torra, que porten aquesta flama del Canigó que se'ls ha estat entregada i que després d'haver sentit Obeses, doncs ara comença aquesta marxa que... Doncs hem perdut momentàniament aquesta connexió amb la Txell Ortiz, la nostra companya, com veuen, està treballant en unes condicions força complicades entremig de tota la premsa. Veiem doncs aquesta capçalera de la marxa per la llibertat organitzada per el govern de Catalunya i també amb la participació del Parlament. Roger Torrent, la veiem aquí al costat de Quim Torra. Quim Torra és ara qui porta la flama del Canigó d'aquesta marxa, que es vol doncs, que sigui la flama una metàfora de la llum, diuen que simbolitza aquest període de foscor del qual es vol sortir, representat també per l'aplicació del 155 i metafòricament aquesta flama del Canigó, la llum avança des del Parlament, des de la cambra catalana, transcorrent pels carrers cèntrics de Barcelona, pel Born. Aquí també s'hi farà un altre acte institucional i finalment la flama arribarà a la Plau de la Generalitat, a la plaça Sant Jaume, està previst que sigui als voltants de les 10 de la nit. Serà llavors quan el president de la Generalitat lliurarà aquesta flama del Canigó a un missatger per portar simbòlicament la llum dins del Palau de la Generalitat. Ara hi ha força dificultats de moment per sortir d'aquest recinte, del recinte del Parc de la Ciutadella, ho poden veure, la marxa doncs, no avança gaire ràpidament. El punt següent, els ho estem dient, serà el Born, i aquí doncs, també s'hi farà algun acte institucional. Està previst que s'hi faci la part més institucional de l'acte. Hi haurà la formació de la Guàrdia d'Honor del Cos de Mossos d'Esquadra, també s'hi serà la bandera i s'interpretarà el cant de la senyera abans, però cal sortir d'aquest punt. Nosaltres ho deixem de moment aquí, recuperarem aquesta marxa més endavant, a veure si veiem ja si s'ha pogut sortir del Parc de la Ciutadella i avança cap al seu objectiu, al Palau de la Generalitat. No farem tot el trajecte aquí, no? Abans d'aquest acte institucional que estàvem veient fa uns moments, se n'ha fet un altre. Aquesta tarda el president de la Generalitat i els consellers del seu govern han fet una ofrena floral al fossar de les Moreres de Barcelona amb la formació de la Guàrdia d'Honor del Cos dels Mossos d'Esquadra. I també en un acte marcat en la commemoració de la Diada, el Parlament ha lliurat aquest vespre la medalla d'honor a l'Associació de Mestres Rosa Sensat. La Cambra Catalana ha volgut distingir amb aquesta medalla d'or la dedicació de tots els docents, famílies i ciutadans per millorar l'educació. L'historiador Joan Soler ha recordat el paper capdal de Rosa Sensat i els mestres Maria Teresa Codina i Pere Darder, conjuntament amb la presidenta de l'associació, Francina Martí, han recollit la medalla de mans del president Roger Torrent. També ha intervingut el president de la Generalitat. Martí ha recordat les acusacions d'adoctrinament a l'escola catalana.
i secretari de l'associació... Se'ns va acusar d'adoctrinament, perquè a l'escola es tractaven temes que formaven part de la vida dels infants i joves. I a l'escola, els mestres, no podem fer el sord a les preguntes que ells formulen cada dia. Per què hi ha gent que mata? Per què la policia pega a la gent? Per què han trencat els vidres de l'escola? Qui són els bons? Qui són els dolents? Sabem que la línia entre educar i adoctrinar és molt fina, però també sabem que des de l'escola hem de fer possible el debat respectuós i el raonament fonamentat. I mentrestant, a la Diagonal s'ultimen els preparatius per la manifestació de la Diada. A partir d'aquesta mitjanit, volem dir, quedaran tallats els carrils centrals a l'altura de Palau Reial, tant d'entrada com de sortida. Els laterals estaran oberts fins a primera hora de demà. La resta de la Diagonal fins a Glòria es tallarà progressivament a partir del migdia. En tot aquest tram no es podrà aparcar des de les 7 del matí, tampoc motos ni bicis, com és habitual l'Ajuntament. Doncs abans de passar a la informació del temps, recuperem imatges en directe d'aquest acte institucional de la Diada, del qual els hem mostrat imatges de com sortia la flama del Canigó des del Parlament. La duien el president Quim Torra i el president del Parlament, Roger Torrent, i aquesta comitiva ara ha arribat aquí al Born, al Centre Cultural. En aquest punt s'hi farà també una part, la més institucional potser, de l'acte, que comptarà amb la formació de la Guàrdia d'Honor del Cos de Mossos d'Esquadra. Aquí els veuen a punt de fer la formació. Després s'hi serà també la bandera i s'interpretarà el cant de la Senyera, càrrec del Cor Jove de l'Orfeó Català. Això passarà aquí al Born, però després aquesta comitiva continuarà la seva marxa per la Llibertat fins la plaça Sant Jaume, davant del Palau de la Generalitat, on aquí el president de la Generalitat, Quim Torra, lliurarà la flama del Canigó a un missatger per portar simbòlicament la llum dins del Palau de la Generalitat. Es vol que aquest acte sigui una metàfora de com la llum, després d'una temporada de foscor, diuen des de l'organització simbolitzada per l'aplicació del 155, doncs després d'aquesta etapa de foscor es vol que la llum simbòlicament arribi fins a la institució, fins al Palau de la Generalitat. Ja ho veuen, doncs, aquesta comitiva ha arribat a aquest punt intermig, al Born Centre Cultural, i el destí final serà el Palau de la Generalitat, un acte que seguirem en directe des de TV3. Si podran, si volen, també seguir-lo vostès. Els deixem amb aquestes imatges i amb la informació del temps. Fins ara, bona nit. Ha entregat la medalla d'honor en la categoria d'or a l'Associació de Mestres ara mateix. Doncs mira, un ambient cada cop més ple al Fossar de les Moreres, de goma a goma aquest Fossar de les Moreres, moltíssima gent s'ha plegat des de la caiguda del sol, i el que acabem de veure ara mateix ha estat l'arribada de la marxa de torxes organitzada per l'ANC des de diferents punts territorials del país. Han arribat fins aquí, també hi ha hagut una ofrena floral per part d'aquests membres de l'ANC aquí al Babater, un Babater que funciona sense problemes després que l'últim mes ha tingut dues incidències puntuals, l'última aquest mateix cap de setmana, en què havia deixat de cremar durant unes hores, ara funciona amb total normalitat. Aquí també hem sentit el testimoni de familiars dels presos, dels líders polítics independentistes presos, familiars que han parlat en favor de la llibertat d'aquestes persones. I també el que hem vist ha estat l'encesa de la flama de Cardona, perquè Cardona és el municipi de Catalunya que més va resistir al setge, i ha estat un homenatge a aquest municipi des d'aquí, des del Fossar de les Moreres, amb aquesta flama de Cardona. Un ambient, com veieu, ple, pleníssim, al Fossar de les Moreres. Hem vist també uns moments de silenci, uns moments molt solemnes, i ara la gent s'hi aplega per continuar amb aquest homenatge. Instal·lant 91 fa 27 anys que està fent aquesta renovació. A l'enguany, ja ho veieu, està fent un traspàs a la següent generació del Memorial 1964.
Imatges en directe des de Barcelona, però a Lledoners fins ara mateix s'hi ha fet una de les moltes marxes de torxes que s'organitzen a Catalunya aquesta nit. Són a favor de la independència. Són les que han sortit des de Callús i Sant Joan de Vilatorrada, al municipi on hi ha la presó. Centenars de persones amb llums leds a la mà han enfilat el camí que porta cap al centre penitenciari per solidaritzar-se amb els líders independentistes empresonats. A l'esplanada de davant de la presó, la periodista Beata Legón i ha de llegir un manifest. Serà durant aquesta nit. I a la Diagonal, sortim en els preparatius per la... Sí, uns actes, els del govern i els del Parlament, que han estat organitzats de forma conjunta i que han volgut ser dedicats, aquests de la Diada d'enguany, als presos i als exiliats. L'acte ha començat a les portes del Parlament amb la rebuda de la flama del Canigó, que ha estat portada expressament des del Castellet de Perpinyà per a l'ocasió. Un acte que, després d'aquesta cantada per part del grup d'Obeses, ha començat aquesta marxa encapçalada pels presidents Torra, Torrent, pel govern i també pels diputats de les forces independentistes. No hi han assistit ni Ciutadans, ni PSC, ni PP, ni Comuns han considerat que aquests actes han estat considerats excloents i només pensats per als catalans independentistes. Aquesta marxa que han volgut anomenar Per la Llum o també Per la Llibertat ha recorregut els carrers des del Parlament fins aquí al Centre Cultural del Born i en aquest moment s'està dirigint fins a la plaça Sant Jaume. Imatges que hem vist en directe, recordem que avui, després del Telenotícies, es podrà veure tota aquesta marxa per la llibertat i l'acte institucional en directe a TV3. Camí de la Catedral del Mar i el Més 324, Xavier Grasset, entrevista aquesta nit l'expresident Carles Puigdemont. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva confiança i bona nit. Bona nit des de la plaça de Sant Jaume de Barcelona. Som a poques hores de la Diada Nacional de Catalunya, l'11 de setembre, i hores abans, l'acte institucional que el govern de la Generalitat ha preparat. Un acte institucional que els oferirem en directe des d'aquesta plaça de Sant Jaume amb el Palau de la Generalitat al fons i on s'ha convertit en un bosc cremat, un bosc fumejant, davant del qual veurem actuacions destacades i sentirem paraules carregades de simbolisme. A primera fila els veuen ara mateix en directe el president de la Generalitat, el president del Parlament i l'alcaldessa de Barcelona. Ja són aquí i han arribat fa pocs segons i la plaça ja s'ha anat omplint dels membres del govern, del Parlament i de tots els ciutadans que han volgut acostar-s'hi per veure aquest espectacle creat i dirigit per Lluís Danés i que aquest any tindrà un fil conductor amb una forta càrrega d'actualitat i de política, la llibertat. Un espectacle amb actuacions destacades, com la de Lluís Llach, Marta Carrasco, Roger Mas, Paula Valls o Judit Neddermann, i també Charango. Mentre aquí sentim amb força els crits de llibertat, és també el moment per recuperar les imatges del que ha passat fa uns minuts. Aquest espectacle portarà fins a aquesta plaça i aquest palau la llum del Canigó. Una llum, una flama que excepcionalment ha tornat a baixar avui des del Castellet de Perpinyà i allà ja ha arribat el Parlament de Catalunya, portada per les persones que la custodien i que avui n'han fet el lliurament de forma excepcional en una diada de l'11 de setembre doncs a les màximes autoritats del país. Ha estat el president del Parlament, Roger Torrent, en aquest cas, qui l'ha rebut i hi ha hagut un moment per l'actuació musical també del grup Obeses amb una peça també carregada de missatge, la peça Ens en sortirem.
Flama ha passat de mans del president Torra, del president Torrent al president Torra, i sota els crits d'independència ha anat fent el trajecte que hi ha de pocs metres, una distància breu, però que han fet tota la comitiva fins a l'espai del Born. Un trasllat de la Flama del Canigó que, com dèiem, en aquest espectacle que veuran aquesta nit tindrà un important simbolisme, tornar la llum a les institucions que han passat mesos de foscor amb l'aplicació de l'article 155 i que amb aquesta flama que els creadors d'aquest acte institucional han volgut simbolitzar que torna la llum. Una flama que un cop ha arribat a l'espai del Born ha estat el moment en què ha estat rebuda per una formació de gala dels Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra han rebut amb honors el president del Parlament i el president de la Generalitat, que han passat revista aquesta formació de gala. I amb tots els honors, i mentre hi havia la interpretació del cant de la Senyera, el moment culminant d'aquesta part centrada en el Born, en el Centre Cultural del Born i antic doncs, lloc on hi ha les restes del setge de Barcelona, hi ha hagut la hissada de la Senyera. Atenció, descansem armes, ara. Que interpretava aquest cant de la Senyera i que ara doncs, també tindrà protagonisme en l'acte que veuran seguidament. La flama del Canigó ha estat traslladada des del Born cap a la plaça de Sant Jaume en aquest trajecte que avui ha volgut simbolitzar la unió entre el Parlament i el Palau de la Generalitat. Com veuen, la comitiva que ha anat seguint aquesta flama del Canigó ha arribat des del Born fins aquí a la plaça de Sant Jaume a través del carrer Princesa i fa molt pocs minuts ha arribat ja en aquesta plaça de Sant Jaume on ha estat rebuda i hi ha hagut el moment en què Ada Colau, alcaldessa de Barcelona, s'ha saludat amb les màximes autoritats. Aquest espectacle que tot seguit veuran tindrà música en directe del Cor Jove de l'Orfeó Català i també dels músics de la Gio Orquestra i és a punt que tots vostès en puguin gaudir. Estiguin atents, la imatge, la música, la paraula, avui tots tenen un simbolisme especial per tenir un fil conductor que és el de la llibertat. Molt bona nit, senyores i senyors. Siguin benvinguts a l'acte oficial de la Diada Nacional de Catalunya. El molt honorable senyor Quim Torra, president de la Generalitat de Catalunya, ha rebut la flama del Canigó, que ha estat portada de manera excepcional des de Perpinyà. I ara la farà a mans del senyor Pompeu Rahola i Fabra, net d'en Pompeu Fabra, de qui commemorem els 150 anys del seu naixement. L'acompanyen la Beta Forn i Masvidal, en Pol Leiva i Cuixart i la Laura Turull Bregolat, filles i nebot dels presos polítics.
Llibertat, estat o condició del qui és lliure, del qui no està subjecte a un poder estrany, a una autoritat arbitrària, del qui no està constret per una obligació, deure, disciplina, condició onerosa, etc. Especialment, estat dels ciutadans, els drets i privilegis dels quals estan protegits per una comunitat civil organitzada, llibertat civil. Dels ciutadans que participen de la vida pública exercint un control sobre llur govern, llibertat política. Dels ciutadans que són lliures en tot allò que la llei no prohibeix, llibertat individual. Diccionari General de la Llengua Catalana, Pompeu Fabra. La llibertat és un bocí de mar, un retall de cel. Veure com cau la tarda, contemplar les estrelles. Un somriure, una carícia. Estimar. Triar amb qui vols estar, amb qui vols compartir els teus dies. La vida. Llibertat és allò que ens humanitza. És voluntat. La llibertat que compartim amb els altres ens socialitza, ens fa avançar. És la força transformadora de la societat. Carme Forcadell. Què és la llibertat? Una manta i un petó. La llibertat és aprendre a arriscar-se i a vèncer la por. La llibertat és decidir ser feliç davant de qualsevol situació. La llibertat és saber que passi el que passi, sempre ens quedarà una cançó. Jordi Cuixart. Hi ha la llibertat externa. Poder moure's, opinar públicament, votar els teus representants i exigir-los, que et poden arrabassar o condicionar fortament. Hi ha la llibertat interna. Pensar, ser digne d'un mateix, aspirar, tenir esperança. Aquest és insubornable si t'ho proposes. Cal lluitar infatigablement per la primera des de la solidesa de la segona. Josep Rull i Andreu. Poder pensar, parlar, abraçar i estimar sense que ningú construeixi murs al teu voltant. Murs contra les idees, les paraules, les abraçades i l'amor. La llibertat, doncs, és abraçar la teva dona, jugar amb els teus fills i treballar honradament pel teu país i pel món sencer. Oriol Junqueras. Thank you.
com llibertat. Hem vestit la teva imatge en el temps. Per no haver-te conegut, hem ofert cançons d'amor per a fer-te un poc menys absent. La llibertat, la llibertat. Aquesta dama encadenada que ens està esperant. I el teu nom, llibertat. A poc la barategen, amor meu. Sabent-nos enamorats, venen ombres del teu cos per calmar la nostra antiga seu. Però així no ets tu, la llibertat. Aquesta dama encadenada que ens està esperant i potser llibertat. Ets un somni fet bandera, tant se va. Cridarem sempre el teu nom com si el viure només fos a ser alegria la teva font. La llibertat, la aquesta dama encadenada que ens està esperant. La llibertat, la llibertat. Aquesta dama encadenada que ens està esperant. No és fer el que vulguis, és no haver de fer allò que volen els altres. Manuel de Pedrolo. Estar disposat a morir per les pròpies idees pot ser fanatisme, però no viure d'acord amb les pròpies conviccions és covardia. Raymond Paniker. A l'atzar agraeixo tres dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida. I el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Maria Mercè Marçal. Thank you.
de lluna plena, tramuntara la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya la pell bruna i aire greu com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Com una mare de Déu l'estimada m'acompanya. Perquè ens parla partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra de l'Allès, tres torons fan la serra, quatre pins o bosc espès, cinc quarteres massa terra, com el Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cara, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tenterol que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita. Llibertat no exigeix per ser viscuda palaus ni grans avingudes. No hi ha presó, carceller, forrellat ni jutge que pugui privar-nos de ser com som, de pensar com pensem i d'estimar la gent que estimem. Ser, pensar i estimar són les expressions més profundes de la llibertat. Jordi Sánchez. La llibertat és poder decidir què fas, què penses, què dius, on vas, a qui estimes. La llibertat física es pot prohibir i empresonar. La de la ment i l'ànima, mai. Com avui, que el meu cos és a la presó, però el meu cor i el meu compromís és ara i aquí amb vosaltres i per vosaltres. Jordi Turull. La llibertat, per mi, seria veure la sortida del sol, com intento fer cada dia a les 7 del matí, darrere les alberes de l'Alt Empordà, sense tenir els 6 barrots de ferro de la finestra a primera línia. Escoltar, veure i palpar els sorolls i crits de reivindicació de llibertats col·legiades amb les persones que cada dimarts al vespre venen aquí, davant de la presó, i compartir amb totes el sopar a la fresca. Dolors Bassa. La llibertat és
mirada llarga, cap alt, verb serè, mà estesa, fermesa i serenor. Raül Romeva. Llibertat és sentir-vos a l'altra banda dels murs de la presó i saber que no estem sols. Joaquim Forn. Recull la ràbia, ràbia del qui despert. La indiferència i la calma mata i defensa el seu dret a ser. I amb total impunitat, tanqueu ulls que ja mai més podran mirar aquest món que està malalt, que agonitza de l'egoisme i de la maldat. I amb total impunitat, colpegeu les nostres mans que estan refusaran els nostres clams. Qui sembra la por recull el dolor, dolor dels que ara dempeus. Criden amb força la seva història i recuperen el seu poder. I amb total impunitat, tanqueu ulls que ja mai més podran mirar aquest món que està malalt. I són molts els qui se t'acosten i els mires als ulls i no saps si dir-los ben clar com n'és de crua la veritat i tanmateix estimes amb un amor foll. Montserrat Abelló. De vegades passen coses en una hora
no han passat en 1000 anys. Joanot Martorell. Jo posaria sempre com el símptoma més clar de l'exercici de la llibertat precisament això, no haver de mentir. La veritat necessita ser dita, perquè si no es diu, no existeix. Maria Aurèlia Capmany. De dos amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar, el de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. Jo ni ploro pel de terra ni em lamento pel de mar. Plor i laments de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. Miquel Martí i Pol. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Serem
aplaudiments per aquest moment culminant de l'acte institucional, aplaudiments per la Giorquestra que dirigeix Marc Timón, aquesta formació de Girona, i també per la direcció musical, el piano de Xavi Lloses. I en aquest moment el Cor Jove de l'Orfeó Català a l'escenari per interpretar ja la part final d'aquest espectacle creat i dirigit per Lluís Danés, que acabarà amb la interpretació de l'himne nacional de Catalunya, dels Segadors. Els aplaudiments en aquesta plaça que ha seguit amb silenci i alhora amb emoció i en alguns moments amb crits de llibertat i sumant-se a les cançons que han anat resseguint aquest espectacle, que ja arriba al final. Així acaba aquest acte institucional amb crits d'independència a la plaça de Sant Jaume, la paraula llibertat a la façana del Palau i la senyera onejant. Un acte institucional que és el previ a la Diada Nacional de Catalunya de demà, on, com cada any, doncs es recordarà aquest 11 de setembre. Els hem ofert en directe aquest acte on la llibertat, el record d'aquelles persones que estan a la presó o a l'exili, ha estat ben present. Moltes gràcies per la seva atenció i molt bona nit.